La volta com es pot ha sigut a on? A la Guàrdia Civil, jo ahir a les fàbriques d'Ataúig, Però això t'hi van la multa. vinent la va tirar, que vaig sentir fent una pobla llarga, i va acabar de dur l'arròs, i enganxa el macho i va a casa. Jo me cagué en Déu, no els veig, no els veig. I a un d'així del cantó, aparellat dos homes, capussos, caixos, capes, Sí, les capes de guàrdies civils. fotos morades encara, i la parella, i dic, ara, buenos días, buenos días, En castellà, clar. en castellà. I no m'han preguntat ni què portava ni res. I el macho tenia un macho molt nerviós, no pegava-li patates, res. Escapadillos de puto ruido. Ya yo un poco pelear y vaig descansar i mirar. I per camins, així deia de dir que així hi ha pocs de capçal. Correr la carretera, Sí, un poquet, si pots. de la carretera, jo a Sreta, vaig sortir per un camí que quan plovia no podia anar perquè abajo y fang, y cuando plovia era el baixo i gostava doble força. Això ara s'ha perdut, Pep? Això ara ja tot... No, ara n'hi ha més. Ara n'hi ha més, però ara no s'ha tant de machos i coses d'aixes. Ara seran més màquines. Camions, i el tren, i el barco, i els avions. Antes eren... Antes era hasta Pedro que dient per viure. Ara ja tot això... Ara, camions de 20 quilos. Més la tecnologia, ara tot tecnològic.